donar les gràcies doncs, a les facilitats que ens ha donat a l'Inter, que doncs, aquests últims anys, amb una sèrie de jugadors que han vingut aquí, doncs, hem establert unes molt bones relacions i també s'ha d'agrair. El jugador ve cedit amb una opció de compra de 2,5 milions, i l'Inter, durant els dos primers anys, també té una opció de recompra del jugador de fins a 4 milions d'euros. L'Espanyol rappresenta un grande club e quindi sono molto onorato di farne parte. Mira, yo pienso que el Espanyol es un gran club con mucho prestigio que no tiene que envidiar a nadie y que lo importante es que juegue al máximo nivel. Yo considero que es uno de los equipos top. Sí, un club a livello top. Com bé has dit tu, doncs el que pretenem és que hi hagi una competència molt sana a la porteria, tant amb el Pau com amb el Francesco. Sabem que els dos són joves, en aquest cas doncs, el Francesco és un jove amb molta experiència, vivències a la sèrie A, a la sèrie B i a grans equips. I ell ja sap que tenim un porter com el Pau que es té molta confiança, que ja ve de treballar amb el Tommy Encono i amb el cos tècnic la temporada anterior, on el seu rendiment, quan ho va poder demostrar, va ser molt positiu. I el que pretenem és això, en aquest any el que veurem és el potencial del Francesco, podrem decidir sobre l'opció de compra i en cap moment ens oblidem de que tenim el Germán Parreño, l'Andrés i el Rubén en l'Espanyol B, que són porters amb potencial, que hem de veure com evolucionen i tindrem tot un any per anar prenent decisions. Hola, Federico, soy Francesco Valle y soy muy feliz de jugar en el Español.